Doncs jo, com que tenen que parlar ells i segur que són coses molt més importants o molt més, en el moment que vivim, de molt més actualitat, jo em limito només a donar-vos la benvinguda, desitjar-vos una molt bona festa major i esperar que, no sé, que la puguem recordar i anar-la vivint fins que arribi la festa major d'hivern, que també intentarem que sigui del vostre gust. Moltes gràcies i amb tots vosaltres us deixo el nostre alcalde, en Josep Salom. Bona nit a tothom, benvinguts. Comencem oficialment la festa major i vull, per començar, presentar-vos a una persona, la Mireia Hernández, que no estava previst però que finalment ha pogut assistir a aquest acte d'avui. És la diputada de Cultura de la Diputació de Barcelona. És una bona amiga, una gran diputada i millor persona. És una persona que treballa i es desviu per la cultura popular i tradicional de casa nostra, la cultura popular i tradicional catalana, i li estem molt agraïts per la feina que fa i per l'ajut que ens dona, i bona part d'aquesta festa major és possible precisament gràcies a l'ajut de la Diputació. I ens ha semblat doncs, que fos ella qui donés el tret de sortida a la festa major d'aquest any. Mireia, quan vulguis. Moltes gràcies, Josep, Muriel, Lourdes. Mireu, quan algú com en Josep t'envia mails i correus electrònics a la una de la matinada o encara més hores més intempestives i et demana coses per tona, tu sents aquí dins, no us ho puc explicar, però quan en lloc de fer-ho així t'ho diu a la cara, t'ensenya el programa de la festa major, amb aquella alegria als ulls i amb aquell orgull tonenc, tu no pots fer altra cosa que ajudar-lo. Per tant, Josep, jo seguiré parlant amb tu al meu costat. I simplement vull dir-vos que sóc molt feliç de ser a Tona, que hi sóc sovint i em sembla que és la ciutat que més vegades he visitat des que sóc diputada de Cultura. I sóc aquí per felicitar-vos i per demanar a tot el país, a Catalunya, que aquesta nit i que moltes altres nits i dies miri cap a Tona. Perquè des de Tona podem dir amb veu alta i clara que sabem on som, que sabem d'on venim i que per suposat sabem on anem. Bona festa major, felicitats i gràcies. Gràcies, Mireia. I ara el plat fort, ho deia la Lourdes al començament, tenim una pregonera de luxe. És un honor, és un privilegi, és un plaer, és una passada tenir avui aquí entre nosaltres la Muriel Casals, presidenta de l'Òmnium Cultural. Catalunya, podeu aplaudir si voleu, sí, sí. Catalunya ha iniciat un procés probablement el més important dels últims 300 anys, un procés que ens ha de portar, així ho esperem molts, cap a la plena llibertat del nostre país, Catalunya. I aquest procés pel dret a decidir, procés per l'Estat propi, està en bona part impulsat, liderat per la societat civil, per moltes entitats de la societat civil. Però, sens dubte, una d'aquestes entitats més potents i amb més implicació i que més ha fet i que estic segur més farà per aquest procés, per la cultura, per la llengua i pel país, és Òmnium Cultural i en aquest sentit la seva presidenta Muriel Casals, una persona de formes suaus però de conviccions fermes, una persona que contribueix com el qui més en aquest procés i que li demanem que continuï així fins que arribi el moment de poder dir que Catalunya ja és plena i lliure. La Muriel Casals amb tots vosaltres. És que això s'ha baixat. Sí, va baixant, oi? Va baixant i no sé com ho... No, així no, sembla que va per... No. Sí? Sí, perfecte, oi? Gràcies Josep, Mireia, Lourdes, Alfred, que és el president d'Òmnium Osona. Moltes gràcies. Felicitem-nos perquè estem a punt de començar la festa major
a Tona, el vell centre del nostre país. Felicitem-nos també perquè els ciutadans del nostre país som els protagonistes d'un procés ple d'il·lusió i carregat d'esperança. Després de molts anys de definir-nos a nosaltres mateixos com una nació sense estat, avui som molts els catalans que hem decidit que volem construir el nostre estat, perquè sabem que aquest és el camí que garanteix el futur que desitgem, un futur que volem que sigui millor que el present, i un estat lliure és l'instrument necessari. Hem après de l'experiència i de les reflexions dels que ens han precedit. Honorem els qui van resistir després de les derrotes militars de 1714 i 1939. Som aquí perquè ells no van sucumbir a les cruels repressions que intentaven anihilar l'existència de tot el que fos català. Hem après també de l'experiència del llarg període de democràcia i autonomia que hem viscut darrerament. Hem constatat les limitacions que té la convivència dins de l'Estat espanyol, les agressions a la llengua i a l'economia, que són dos elements bàsics de la vida en societat, per part de les autoritats del govern central, són constants. Avui sabem que si volem assegurar que la nostra veu sigui present en el concert internacional, ens cal dotar-nos dels recursos polítics i administratius que tenen els altres estats d'Europa. Ara sabem, entre altres coses, que necessitem urgentment disposar de sobirania fiscal, amb les mateixes limitacions que tenen els països del nostre entorn, però no més. Les circumstàncies presents no són fàcils. La crisi econòmica fa patir a tothom i colpeja més durament els menys afavorits. Aquesta situació demana una actuació enèrgica per part de l'administració pública. Però vet aquí que el nostre govern i els nostres ajuntaments es troben mancats dels recursos necessaris per fer front a la injustícia i a les desigualtats que posen en qüestió la cohesió social, que és un dels béns més preuats per la nostra convivència. Davant d'aquesta situació, els ciutadans conscients hem d'explicar amb veu ben alta què passa amb els nostres impostos, amb els impostos generats per l'esforç productiu dels ciutadans de Catalunya, i hem de denunciar que és gravíssim que en moments en què hi ha tantes necessitats desateses, una quantitat exagerada de diners surtin del país i no hi retornin. Em refereixo al dèficit fiscal. Hem d'explicar que el destí d'aquests diners no és la solidaritat amb altres pobles, sinó que es destinen a unes despeses que pocs de nosaltres sentim com prioritàries. Ministeris sense competències, exèrcit dotat d'un instrumental caríssim, representacions internacionals amb uns luxes impropis de països avançats, infraestructures costoses i no rendibles. La darrera agressió, aquesta és la paraula, agressió, que acabem de rebre en el terreny econòmic ha estat la imposició d'un límit injust, i aquesta és la paraula, a la possibilitat de dèficit al pressupost de la Generalitat. El govern central es reserva la part substancial del marge acordat per les autoritats europees en una actuació que, parafrasejant l'economista i polític Ramon Trias Fargas, hem de qualificar com d'asfíxia premeditada. Us deia que el procés en el que som és il·lusionador, però cal dir també que és molt difícil. Ara mateix constatem les dificultats en el terreny econòmic i per això caldrà estar molt alerta
com s'utilitzen els recursos públics que són escassos. Hem de ser actius en el seguiment de la presa de decisions, observant atentament on, què i com es retalla. En definitiva, hem de ser exigents amb els nostres polítics que tenen la difícil funció d'establir prioritats. Pensant en la responsabilitat dels nostres representants polítics, us proposo una crida a la simpatia. Ho faig recordant un economista del segle XVIII, Adam Smith, un escocès. Ell explicava que els humans, d'una manera natural, sentim simpatia els uns envers els altres, i en el seu argument usa una imatge de circ. Aquell número de circ quan l'equilibrista passa per la corda fluixa i diu: si per un moment, en lloc de mirar l'espectacle, mireu els espectadors, us adonareu que els espectadors es mouen com si volguessin ajudar amb el seu cos els moviments que ha de fer l'equilibrista. La comparació que us proposo és pensar que en aquests moments els nostres responsables polítics són a la corda fluixa i, com que volem que arribin a l'altre costat sense caure, els ciutadans ens hem de moure per ajudar. Ajudar i esperonar, sent actius, sent molt curosos en la distribució dels sacrificis i reconeixent la generositat d'aquells que fan sacrificis en aquests moments. Aquesta situació dura ha de ser transitòria. Hem d'avançar cap a la possibilitat de fer front als problemes d'una manera intel·ligent, raonable i raonada. És una manera de dir que volem la plena sobirania, la cultural, la científica, l'esportiva, la fiscal i la política. Volem exercir el nostre dret a decidir el nostre futur, i ho volem perquè sabem que aquest és el nostre deure. Ara es tracta d'ampliar la majoria dels que estem convençuts d'aquest deure envers el nostre país, el deure de construir un futur més just. Properament tenim un 10 de setembre amb la marxa dels vigatans, on tots podrem sentir els cors bategar demanant aquesta independència tan anhelada. Aquest acte serà l'avançada d'un 11 de setembre que serà, ha de ser, més reivindicatiu que mai. Tots hi som convidats. Bona festa major. Gràcies. Moltes gràcies, Muriel. Res més, anem a començar l'espectacle de McLari. Molt bona festa major a tothom.